Bueno, en una agenda yo diría que maratoniana, en el primer día vam estar en sis tour operadors reunits, els tècnics de la Diputació, per tal de vislumbrar quin és el nostre producte turístic, quina és la nostra marca. I en el dia d'avui, la reunió més important és amb un gran tour operador que també porta companyies aèries, es diu Monarch, i es tracta de que tant la Balanc, que és la concessionària de l'aeroport, com la Diputació puguem anar conjuntament de la mà. Això significa que ells oferiran les seues prestacions com a aeroport, com un aeroport dinàmic que està a prop del turisme de la província de Castelló, i nosaltres, la vehemència que té el nostre turisme, totes les nostres prestacions, tant hoteleres com de marca, com a nivell de platges, i que puguem conjuntament fer una presentació, i així ho anem a fer conjuntament, com he dit anteriorment, perquè tot es pugui analitzar conjuntament com un gran paquet turístic. Ja que dic que estem molt satisfets perquè dins de les nostres possibilitats hem presentat un conjunt de paquets, si no recordo malament, més de 40 paquets, i això significarà que tant la Balanc com a les prestacions de l'aeroport com el turisme de la província puguen conjuntament estar dins de la mateixa taula. Crec que és el moment de no anar cada un pel nostre cantó, de no anar cada un oferint una cosa diferent, sinó que anar conjuntament perquè d'alguna forma les negociacions en els tour operadors siguin més efectives.